La pluja finalment no ha estat protagonista i s'ha pogut celebrar l'Aplec de la Salut el 12 d'octubre. Aquest any amb algunes novetats, com la presentació de la geganta La Salut, que porta el nom en honor a l'ermita. Es tracta d'una geganta que forma part dels geganters de Sant Cugat, però que representa, això sí, una noia de Valldoreix i que té un origen força especial. La canalla van demanar als reis, amb una carta gegant, demanaven una altra figura, que poguessin portar els nens petits de la colla. I a la cavalgada de Reis els geganters anaven amb una caixa molt gran, misteriosa, que després els anèvem a obrir i va sortir La Salut. La Salut representa una nena, una noia de Valldoreix, que li agrada molt la cultura tradicional. Una altra novetat destacada és que no hi ha hagut el tradicional concurs de paelles per l'elevat risc d'incendi. Per tant, tots els assistents han portat fins a dalt de l'ermita el menjar ja cuinat. Hi ha hagut també, com no pot ser d'una altra manera, la missa a càrrec del mossèn de Valldoreix, Josep Maria Manresa. Avui donem gràcies a la Mare de Déu, a la Verge Maria, i demanem que ens ajudi a tots nosaltres a aprofundir en aquesta fe. Per cert, que ha estat el moment també de conèixer alguns secrets de l'ermita, com aquesta troballa, que van descobrir fa uns anys en una altra celebració de l'Aplec de la Salut. Per sort, aquesta pedra és un tros de l'antiga ara, de l'ara que existia a la primitiva església, i aleshores, en el moment de consagració d'aquestes pedres, que formen part del punt principal de l'església, que és l'ara, els actuants, és a dir, el bisbe, el seu seguici, les autoritats que assistien, signaven en la pedra. I aquí tenim algunes d'aquestes signatures, que són freqüents, i aquí apareix l'escriptura un tal Segafredus. I la Coral Harmonia ha estat present també a la festa. I per posar punt i final hi ha hagut també, com és habitual, sardanes.